Bon dia a tothom. Aquí anem a fer un treball sobre un retallable de la pel·lícula... Un retallable de Dumbo, és la pel·lícula de la versió de 2019. És de Walt Disney, això. Llavors el que farem és... He modificat lleugerament aquest arxiu, que el tindreu també a l'enllaç aquí baix. Molt bé, doncs aquest arxiu d'en PDF explica pas a pas com fer això. Hi ha diferents parts que s'hauran de retallar en compte, s'hauran d'unir després amb cola de barra que necessitem. Necessitarem cola de barra, tisores, llapisos de colors i paciència. I amb això intentarem fer-ho. Primera part, llegir les instruccions. A veure què diu. Diu, instruccions, pinteu de groc el barret, que serà el barret? Està aquí amb el número 2. 2, barret, això és el barret. No us sembla això barret, és una cosa estranya. Ja veurem a veure si entrem amb l'entrellat. Pinteu de rosa l'espai buit de les orelles, orelles 7 i 8. Les orelles haurien aquí al costat, quines són les orelles? Aquí, orella dreta i orella esquerra. I l'espai buit dedueixo que deu ser aquesta part blanca d'aquí. Molt bé, doncs pintarem això rosa, diu, i això que és el barret, groc. Què més diu? Pinteu el collar. Quin és el collar? El collaret... On està això? Aquí, collar, molt bé. Veig que ho heu trobat ràpidament. Aquest collar d'aquí, numerat el número 3. El pintem dels colors que vulgueu. M'encanta això. Doncs podem començar amb això primer. Anem a veure si ho podem pintar. Qui m'acompanya? La meva amiga Judita, que m'ajudarà a pintar-ho. Tenim dos retallables, un per tu, l'altre per mi. Podem començar pintant això, a veure. Jo agafo groc aquí. Què faré? I aquí a l'altre costat la part de darrere. Fixeu-vos que el que he fet jo és pintar les parts de fora més intenses i la de baix és una miqueta d'espai. Jugaré una miqueta amb l'altre color, li posaré una miqueta reflexa de color rosa aquí, com si fos una ombra. No fa falta que ho feu si no voleu, A mi m'agrada fer petites modificacions. El collar de color que voleu, i això rosa han dit, oi? Doncs pintarem això rosa. No tens rosa? Té, te deixo el meu. Jo pintaré amb el vermell més fluixet, que si ja ho sabeu, amb el vermell fluixet també es pot treure el rosa. Aquí hi ha sort perquè si sortim, com que això ho retallarem, no hi haurà cap problema. Jo pinto una miqueta més fosca aquesta part d'aquí baix, perquè una miqueta contrasta. Molt bé. I aquí el mateix que a l'altre costat. Molt bé. Què més podríem pintar? Posats, a veure, el collar faltava. El collar pintarem així, de groc, perquè li fa conjunt amb el barret. A veure, faré com capes, veieu? Hi ha unes parts que estan més intenses i les altres que sembla que perdi el to. Després torno a fer altre cop més fosc, després més clar, i després aquí més fosc, que coneixem aquest d'aquí. I posaré un altre to més, a veure, blau. Blau, i que no sigui aquí, que se mesclarà amb el groc. A veure què fa, si fa com els reflexes. Perquè estic pensant que li puc donar, ja aprofitant això, un to també blavós aquí, a la part d'aquí del... Aquí una miqueta del to blavós.
I també aquí els ulls, que me'n recordo la pel·lícula els tenia força blaus. Heu vist la pel·lícula, oi? Doncs us en recordeu que els ulls els tenia blaus, brillants? A veure qui se'n recorda. Potser m'he equivocat, que també em pot ser. Aquesta part d'aquí. Faig un to blavós. I una miqueta de blau aquí, a la trompa. Aquí era la part de darrere de l'orella i l'altra orella. Molt bé, sembla que ho tenim més o menys colorejat de manera interessant. Ara que tenim això, vols blau? Té. Ara que tenim això, podem començar a retallar, però abans anem a repassar bé si no ens equivoquem. Havíem fet, pintem de groc el barret, 2, pinteu de rosa l'espai de les orelles, pinteu el collar amb els colors que vulgueu. Barret, orelles i collar. Fet. Següent. Retalleu cada conjunt numerat de 1 al 8. A veure, conjunts. Això de conjunts són grups d'elements. A veure, el conjunt deu ser el 2, és un conjunt. 3, l'1. Aquest conjunt és molt gran. Aquests elements han d'anar junts. Això s'han d'anar en compte. Després tenim el 4, el cos. Després tenim el 5, el peu dret, peu esquerre el 6, l'orella 7 i l'orella esquerra 8. Molt bé. Ja tenim els conjunts. Què més diu? I feu tots els plecs al llarg de les línies discontínues. A veure, després hi ha... Aquestes són cap, cos, collar i per les potes. Aquí són instruccions pel que veig per ja el muntatge. Doncs anem a la part que hem fet abans. Llavors, primer hem fet el pintar, ja està pintat. Després retallem cada conjunt enumerat. A veure, aquí una senyala amb les tisores, que serà el perfil aquest d'aquí. A veure, això ha d'anar en compte perquè es retalla pel final del gris aquest, no pas per la línia descontínua. La línia descontínua i són uns plecs, d'acord? Doncs anem a fer aquesta eina. Aquí hi ha 2 tisores, què vols agafar? Vermell. Vermell, molt bé. Jo agafaré aquest d'aquí. Comencem pel més fàcil. Jo començaria sempre pel més fàcil. El que faré és separar els conjunts i així no m'enredaré. Llavors, comencem a separar els conjunts. Un conjunt, el barret, l'altre conjunt, el collar... Hi ha feina aquí, El collar... L'altre, la part del cos... No, això és el cap. O direu, no, s'ha equivocat, és el cap. Efectivament, això és el cap. Hem d'anar en compte aquí. No fem les altres parts. El cap... Molt bé. Ja tenim un... Aquí conjunt. 1, 2, 3... Aquí més hi ha el cos... A veure, anem a passar per aquí. No ens es passem. Així, justet. El cos... Cos, orelles i peus. Saps què faré? Deixaré això per després i ara em concentrarem en aquestes parts d'aquí. Comencem pel número 1. Aquest és difícil. Hem de retallar tot aquest marge d'aquí, aquest marge d'aquí, anant ben en compte de no entrar dins i de no passar-nos, perquè cada un d'aquests plecs l'haurem d'utilitzar i aquí cap aquí baix. Comencem doncs per aquí, a veure com ho fem això. Molt de compte. Trompa.
perquè això és un treball que s'ha d'anar amb molta cura i molta precisió. Si veieu que algun dels papers es fa més llarg, feu així i el separeu ja. El separeu i així teniu més espai. A veure. Que sobren, les apartem. Això va cap a dins, hem d'anar molt en compte aquí. Molt bé. Separem això, netegem el lloc del treball, aquí els conjunts, i aquí tenim el cap. A veure aquest cap, què diu? Retallar aquest requadre. Com podem retallar això? Hi ha diferents maneres. Es pot fer un forat, o podem lleugerament doblegar-lo així, veieu què faig? I fer un tall així amb les tisores. I així entrem a dins. No fa falta, perquè si ho fem així amb les tisores i ho fem fort, és possible que estigui pel paper. No volem això. Llavors veieu què he fet? He doblegat, que hi hagi mirat espai, i faig un petit tall. Amb aquest petit tall, veieu? Ja és suficient per poder entrar les tisores i poder treure aquest espai que hem d'eliminar d'aquí dins. Aquí hem d'anar molt en compte perquè el paper és fràgil. Molt bé. Ja ho tenim. Això sembla bastant difícil, oi? Anem a aquestes llengüetes que hi ha aquí i les anem doblegant a poc, una a una. Aquesta, i aquest d'aquí cap a dins també. Faig un petit dobleg, no ho faig massa fort, veieu? Aquest igual. No que faig amb els dos dits, els acompanyo així.
Mireu com ja va agafant forma. Poso sempre aquests discs a sota i els altres a sobre. I en tinc sempre uns 3 per guiar el paper cap a un costat o cap a l'altre. Igual. Aquests aquí els droguem cap a nosaltres. Aquest i aquests cap a baix. Aquests cap a nosaltres. I aquests cap a baix. I a casa ho tenim tot. Aquests cap a nosaltres. I aquests cap a baix. Aquests d'aquí al mig cap a nosaltres. I aquests cap a baix. Cap a baix. Cap a baix. Cap a baix. Molt bé. A veure, el que faré és començar per les As. Agafem cola d'aquesta, es treu el tap, es mou per aquí, sabeu que aquí hi ha a dins una rosca que fa que aquesta barra d'aquí pugi o baixi. Només en volem un palet, no fa ni falta que surti d'aquí. Perquè el que farem és acariciar lleugerament cada una d'aquestes sortints de paper amb la cola. Veieu? Segueix aquí dins. Per què volem això? Perquè massa cola farà que estigui enganxós i que s'embrutin les mans. No volem això. Llavors el tenim sempre a ras. No sé si us fixeu que està a ras. De manera que també que quan movem i s'agafa una miqueta de cola, la sobrant es quedarà aferrada aquí a l'extrem del tub. Ho veieu? És suficient una miqueta per començar a fer l'efecte. Comencem la A aquí dins. Subjectem per sota, apretem lleugerament i es quedarà el suficientment subjecte perquè tingui consistència. M'he oblidat la B. Fem la B ara. La B aquí. Posem a sota i apretem a sota així. Ja té forma, això ho veieu? Anem aquí les Bs també ara. Podem fer aquesta. Un palet i tanquem. Apretem per sota i és suficient. A veure, aquesta ve d'aquí. Apretem per aquí sota. Mira, jo estava explicant d'aquí aquesta cola he d'estar a ras, doncs hem de recollir-la perquè això surt massa. Utilitzem aquesta que surt, l'apretarem com si fos un gelat de cucuruig, un gelat d'aquells de galeta que no volem que no surtin de la galeta, llavors fem així perquè es quedin a ras de galeta. A veure, la B aquesta. I anem posant. Aquest ho deixem de manera que el paper vagi a ras. I ara el darrer. Mira, ja el tenim. Tenim la B, D, ja podem fer el mateix amb la part de baix. Posem lleugerament aquí a la C,
Veu que estan per ordre de llista. Per ordre de llista, per ordre alfabètic, volia dir. Per ordre de llista. Ordre alfabètic, molt bé. I ara la C i ara la D. Un palet aquí... Veieu que no fa falta posar-ne massa, és només un palet i ja farà l'efecte. I ara ho podem tancar. Tant per aquí. Tant per aquí. I el darrer. La sé que s'ha quedat aquí una miqueta penjant. A veure si ho podem arreglar abans que s'aixugui. Ups. Lleugerament cap a aquest costat. Lleugerament cap a aquest costat. I la C cap a aquest costat d'aquí. Fins que s'aixequi tenim un marge de maniobra que es diu, que és una miqueta de temps, encara per desenganxar i tornar a enganxar. Fins que més o menys veiem que té una miqueta de forma. Bueno, ja tenim el cap. Més o menys. Quina era la següent part? Què deia aquí el paper? Deia... I estan els conjunts retallats i havia començat pel cap. El cap deia, retalleu el rectangle blanc on s'indica, ja ho hem fet, doblegueu la línia discontínua per sota dels ulls cap a vosaltres, ho hem fet, i feu el mateix plec a tots els costats del cap. En canvi, tots els altres plecs s'han de doblegar cap a fora. Molt bé, ja ho hem fet també. Feu servir cola o adhesiu per fixar totes les pestanyes A a la part posterior de les parts corresponents. Completeu el cap unint la resta de les pestanyes per ordre alfabètic. Correcte, ho tenim. 4, anem a fer el 4, diu... Cos, que és el 4, a veure el cos... Aquí, cos, el 4. Doblegueu per la línia discontínua del coll cap a vosaltres. Línia discontínua del coll, és aquest aquí. Molt bé. I feu el mateix plec a tots els costats del cos. Tots els altres plecs s'han de doblegar cap a fora. Completa el cos enganxant totes les pestanyes a les seves parts corresponents. Molt bé. Aquí no posa lletres. Dedueixen que som suficientment llestos per saber que això són els plecs. Doncs primer retallem-ho tot al voltant. Recordeu, només és el perfil que hi ha entre el gris i el blanc del paper. El de més no el retallem, perquè el de més són les guies per saber on hem de plegar els papers. Plegar, doblegar... sobren, les anem apartant. Així tenim un espai de treball net. Per aquest exercici necessitareu, com us deia, paciència. També haureu deduït que necessiteu aquí molta concentració. El silenci ajudarà. Que no ens despistem i no tallem les coses que no volem tallar. Perquè un cop si les tallem malament, no ho podrem tornar a ferrar. Molt bé. Deixem les tisores, deixem els papers a part que han sobrat. Tenim aquí el cos, a veure com ho fem. Això havíem dit que la part del coll va cap a nosaltres i l'altra cap, i l'altra part com les altres. Doncs comencem pels que van
cap a nosaltres, que és aquest coll d'aquí, aquest i aquest. Molt bé, només ens han dit que els altres cap a l'altre costat. Molt bé, doncs. 1, 2, 3, 4, 5... Una miqueta, veieu que faig una miqueta? No massa. Perquè s'ha de quedar en uns 90 graus, ho veieu, això? Aquest igual. I els altres els dobleguem lleugerament, també. Només per ajudar a fer la forma. Que és molt subtil, això. Penseu que el paper està compost per fibres de cel·lulosa, fibres que provenen de la fusta i d'altres materials. Aquestes fibres, encara que semblen resistents, són fràgils. Estan col·locades sobre la base del paper, que és una superfície en 2 dimensions, i llavors aquestes fibres estan repartides en diferents llocs. Això ho explico perquè un cop ho doblegueu, un cop es doblega un costat, algunes d'aquestes fibres es trenquen. De manera que, veieu, aquí, algunes d'aquestes fibres s'han trencat. Llavors, ara sempre hi haurà aquesta marca en el lloc on ho he doblegat. Ho podríeu planxar i semblaria que estigués bé, però sempre hi haurà aquestes fibres que ajudarà que el paper estigui en aquella postura. Anem a anar per la cola. Anem per la cola. Posem cola per aquí baix. Veieu a les llengüetes? Aquí s'ha d'anar en compte. Perquè aquestes llengüetes són molt petitetes. No què faig jo. Ho deixo així i acaricio amb la cola per fora. Aquí igual. Amb aquest cop estic posant cola tot arreu ja, per tindreu llest per unir-ho. Deixem la cola i anem fent. Comencem per aquest, que és el més gran. I anem fent els altres. Aquest i la part d'aquí. Després anem unint enrere tots els altres que hem fet. Aquest, i aquest, i aquest, i aquest. Guaita, ja ho tenim. I ara això, que sembla que es desfaci, perquè és molt fràgil, això ho posarem cap a dins del cos. I com que les potes van cap endins, això anirà així. Ara, em sembla que ens falta alguna cosa. I això és el collar. Anem a veure. Aquí diu, collar 3. Doblegueu totes les línies discontínues al coll i a continuació fixeu la pestanya a l'altre extrem del coll. A veure, aquí hi ha el collar, aquí hi ha la base del cos, i això entremig entre el cos i el cap serà el coll. Feu lliscar el collar 3 sobre el coll. A continuació, feu lliscar el cap dins el coll, aturant-vos el collar, evidentment. Assegureu-vos que les peces del davant estan alineades. Alineades es refereix que la cara i aquestes potetes del davant coincideixen. Anem a veure si podem fer això. Ens falta encara el cos. Anem a retallar el cos. Aquí veig que la línia negra és bastant gruixuda. Podrem jugar una miqueta i no, si ens equivoquem tampoc no cal patir. Què en penseu? És més fàcil fer línies rectes o línies corbes? No és fàcil de respondre aquesta pregunta, oi? Perquè... Molt bé. Tenim el coll, la part del final, que ho aferrarem. Posem aquí així.
Aquí diu plecs aquí, però tampoc no és massa important perquè ja tenim l'estructura feta. Quina part podem posar al davant? Vinga, aquesta. Posem aquí el collar. No amb dificultat, pel que veig. Bé, sembla que funciona. I ara això, alineat pel cos, haurà de passar per aquí i cap a dins del cap. No és fàcil això, Hi ha feina. No és fàcil, no? Molt bé, tenim ja el cos amb el collar dins el cap. Molt bé, què més diuen? Ara hi ha barrets, hi ha orelles, hi ha potes. A veure... Seguim, doncs, llegint. Per les potes 5 i 6, potes 5 i 6, aquí són les potes 5 i 6. Les orelles 7 i 8, orelles 7 i 8, i el barret 2. Doblegueu les peces per l'eix i assegureu-les de manera que els dissenys siguin a dues cares. Què vol dir això? A veure... Ah, perquè això deu ser el davant i això el darrere. Llavors s'hauran de doblegar així. No enganxeu les pestanyes juntes, en lloc d'això, obriu les pestanyes cap a fora i utilitzeu-les per fixar les peces al cos. Uniu les potes a la part inferior del cos, assegureu-vos que el cercle miri endavant. Fixeu les orelles al costat del cap amb la part que prèviament heu pintat de rosa, mirant endavant. Finalment, enganxeu el barret a la part superior del cap, lleugerament de costat, com es mostra a la imatge. Això no és fàcil, tu. Anem pas a pas. Primer diuen les potes. Deixa'm fer les potes. Comencem pels grups. Li han dit grups, oi que sí? Doncs som-hi, tenim aquí. Grup de pota dreta, peu dret, peu esquerre. A veure com ho farem això. Comencem pel dret. A veure, això és el l'eix que s'ha de doblegar. Això vol dir que per aquí no ho he de tallar. Doncs això anirà així. Haurem de tallar-ho així, lleugerament. I aquí anant en compte no arribar fins al final, perquè si no tindria lloc per doblegar, oi? Anem a veure què vol dir això. Doncs està així, doncs clar, si ho girem així... I volen també que això estigui a un costat i a l'altre. Veus? A un costat i a l'altre. Així ho volen. Molt bé. Mira, el que faré ara, doncs és, com que s'agafa bé, no fa falta ni posar cola aquí. Em posaré només aquesta part d'aquí. Posaré només aquesta part d'aquí. I com que aquí estàs de dreta, anirà al costat dret. Per vosaltres és l'esquerra, però clar, és el costat dret de l'elefant. I el posarem aquí, a darrere. Fet. Fem el mateix, retirant els papers que sobren amb el peu esquerre. Em sembla que aquí tinc una manera més fàcil de fer-ho. A veure... Ho intentarem fer-ho així. Que és fer-ho en línia recta.
preguntareu, per què ho feu en línia recta? Ja ho veuràs. Sembla que tinc una idea com fer-ho encara més fàcil. Aquí també ho podem fer en línia recta. Mireu que queden aquests trossos blancs aquí, oi? Veieu? Molt bé, ens falten aquests triangles. A veure, ho dobleguem per l'eix, recordeu que ho deien? I ara, aquest tros aquí es pot treure més fàcilment. Veieu? Ara això ho obrim. Recordeu també que si us equivoqueu i retalleu les dues parts no passa res, perquè les podreu també després unir, ara està aquest eix aquí. Però si us equivoqueu i retalleu, sempre podeu posar una miqueta de cola a un costat i unir-ho. O sigui que no hi haurà cap problema. Posem cola ara aquestes llengüetes d'aquí que havíem dit. A les de baix i les de dalt. I amb la base que està encarant aquí, ho farem. Retirem els papers. Ja comença a tenir forma, això. Tenim les potes al darrere, del davant, la trompa, el collar. S'ha quedat aquí, així. A veure, què ens falta ara? Ens falten les orelles i el barret. Què fem? Comencem per les orelles o pel barret? Les orelles, el barret! Vinga. Comencem per aquest que està aquí al costat, que és més petitet. Orella... No, això és el barret. Què us sembla si faig igual que un que he fet abans? Vinga, fem-ho així. En línia recta. Però, profe! No passa res, ja ho veureu. De vegades millor tallar poc que tallar massa. Fixeu-vos que aquí les parts de dobleg són grises i ja podeu deduir per què són grises. Perquè un cop s'aferrin a l'elefant no es vegin, ja que l'elefant és gris. Molt bé, ara tenim això així doblegat i ara podeu... Hem de doblegar per l'eix, ho veieu? Ara podeu retirar aquestes parts que sobraven, que és aquesta i això d'aquí. I les retireu per davant i per darrere. I feu... Mireu el que queda, veus? Queda el paper aquest per dues cares. Molt bé, això ho retirem. Tenim el barret, que li podem posar una miqueta de cola aquí dins. I molt important que les llengüetes aquestes queden obertes cap a fora, perquè és allí on s'aferrarà. Posem una miqueta de cola a les llengüetes i posem el barret. A veure com el podem posar més o menys així, lleugerament de costat. Aquí està xulo. Fixeu-vos a les llengüetes que al ser gris es dissimulen amb el fons i no es veuen. Molt bé, què ens falten? Les orelles. No seria un Dumbo sense les orelles gegants. Esclar. Doncs farem així, i farem ben senzill, igual que hem fet abans. Tallarem per aquí així. D'aquí ho anirem amb tangent fins aquí. Profe, què és tangent? Això ja ho veureu a segon o tercer d'ESO, quan estudieu les tangències. Haurien d'haver separat els grups, però bé, ho estem fent ara també. Tenim una recta, fins aquí, tanquem per aquí. Fixeu-vos que aquestes llengüetes estan grises, ja sabeu, igual com he comentat abans. Estan grises per poder
dissimular-les amb el fons de la fang. Ara, un cop tenim així, dobleguem per l'eix aquest, aquest eix d'aquí, és l'eix del plec, perquè coincideixin. I ara el que podem fer és treure el que sobra. Veieu? I així ens estalviem feina. I ens queda millor. A veure, ara hem d'obrir aquestes llengüetes d'aquí cap a fora, perquè, com he dit abans, això s'aferrarà al cos, més aviat al cap, clar. Podem posar una mica de cola aquí, perquè s'ajuntin les dues parts, i cola aquí per ajuntar-ho al cap. Veu com vaig acariciant aquí? Acaricio i veig que la cola no surt mai cap a fora, que si no, un cop després poso el tap, mireu, per posar el tap, recollo una miqueta més i poso el tap i queda això net. I no després, que passa molt sovint, paga l'os. A veure, les orelles van així o així. Havíem llegit que la part rosa tenia que anar cap a dins. Recordeu? Anem a repassar-ho. Fixeu les orelles al costat del cap amb la part que prèviament heu pintat de rosa mirant endavant. Molt bé, doncs aquesta va aquí. I es posem lleugerament cap enrere. A veure... Sembla que m'ha quedat curt d'aquí de cola. Siguem una miqueta més generosos. Movem aquí la rosca fins que la cola estigui a ras. I posem una miqueta més de cola. Aquí podem ser una miqueta més generosos. Ho posem aquí i ens podem ajudar amb molt de compte amb un dit cap a dins perquè aguanti a dins mentre nosaltres apretem per fora, perquè si no es pot enfonsar el cap i no volem això. Mireu que bé queda això. I després la darrera orella, l'orella esquerra del nostre Dumbo. Faig això ben recte així, fixeu el que faig, veus? Retallo aquí. Aquestes parts. Això ho fem en línia recta i després cap aquí. I ara tirem tot el que sobra del gris. Retallem el que sobra. Per l'eix, veieu aquest eix d'aquí? Dobleguem per l'eix. Veieu? I ara retallem tot això que sobra. Molt bé. Podem posar, obrim les llengüetes i posarem cola cap per dins. Obrim les llengüetes cap a fora. Posem cola per dins perquè es quedi fixa. Hem de coincidir bé les llengüetes de les orelles, no ens equivoquem. I ara siguem generosos, igual que hem fet amb l'altre costat, amb aquesta part d'aquí, de les llengüetes. Fixeu-vos que no cal massa precisió al posar la cola, perquè com que les orelles són més flexibles. Molt bé, ara el mateix que hem fet abans. Recordeu que hem posat el dit per dins, al cap, per subjectar, per fer força aquí, i després l'orella per fora. I així s'agafa. A veure. S'aguanta. Molt bé. Com ho tenim això? Mireu, ja està. S'aguanta. Recollim el material, tapeu bé,
tisores sempre protegides, llapisos i el paper, aquests papers d'aquí, això ho recollim bé i això a la paperera. Molt bé, tenim l'elefant de Dumbo, el petitet, amb aquestes orelles, amb aquests colors que hem escollit. El text, com va? Com te va això? A veure, puc treure un cop d'ull? Sí. Molt bé! Molt bé. Molt bé. Oh, has escollit el color verd, tu, per fer el... Oh, verd a ratlles, que xulo! I el teu blau als ulls t'ha quedat millor que no pas a mi. Mira, a mi se m'ha esborrat. Tu has posat una miqueta per fora? Molt bé, queda molt bonic. Molt bé, això. Queda molt bé. Molt bé, nois. Doncs aquí, fins aquí, el treball del Dumbo de Walt Disney. Espero que us hagi agradat. Recordeu, aneu pas a pas, llegiu les instruccions, no us atabaleu, i si us surt malament, no us preocupeu, sempre es pot arreglar els costats i no fa falta que estiguin totes les parts correctament fetes. Intentem fer el millor que puguem. Això és tot. Fins la pròxima. Espera, que si tinc el barret. El barret, vols posar el barret... Al centre? Bé, d'acord. Ja està. Molt bé, molt bé. Doncs tenim dos Dumbos aquí, un amb el collar groc, l'altre amb el collar verd a ratlles, les ulles roses. Molt bé. Molt bé, nois. Fins la pròxima. Adeu.